nom del Museu Diocesà i des de la delegació pastoral de Feina i Cultura us donem la benvinguda aquí a vosaltres, a l'agrupació del Bestiari Festiu. Nosaltres estem molt contents, primer perquè estem en plena programació de la Festa del Corpus. Per nosaltres la Festa del Corpus és una festa molt important i perquè aquest any hem aconseguit que tothom treballi amb un fil, que és els gremis, les confraries, i això ens ha portat a una mena de marca, a una mena d'eslògan, que és quan la gent s'ajuda, que ha acabat desembocant en un seguit d'activitats, on és l'exposició que podeu veure a baix, i en un seguit de xerrades. I dintre això, de quan la gent s'ajuda, doncs l'agrupació del Bestiari Festiu per nosaltres és un exemple de funcionament en aquest sentit, perquè va molt més enllà del que seria tirar 4 coets al carrer. Que vol dir que va molt més enllà, vol dir que pensa en la ciutadania i pensa en les necessitats de la ciutadania i vol una festa inclusiva. I avui estem molt contents perquè nosaltres acollim aquests tipus de propostes. I per nosaltres que avui es presenti Glosari Bestial aquí, en el Museu Diocesà, que no és el vostre ecosistema, ni el nostre, doncs per nosaltres estem molt contents de poder-ho fer aquí. Moltes gràcies i tant l'Arquebisbat de Barcelona com la Catedral, que són les grans institucions que d'alguna manera conflueixen en aquest edifici, doncs això us donem la benvinguda i que tingueu una bona activitat. Moltes gràcies. Benvingudes a totes, benvinguts al Museu Diocesà. Gràcies a Mariau per aquesta introducció. Jo soc la Mercè, vicepresidenta de l'agrupació del Bestiari, i bàsicament volia agrair, òbviament, al Museu Diocesà per acollir-nos. Sempre que demanem ajuda al museu sempre tenim les portes obertes, per tant és fantàstic. I per una altra banda vull agrair a Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya, que ha cregut en el nostre projecte i que també creu que és un projecte viu, perquè òbviament ens ha donat una segona subvenció per fer una continuïtat d'aquest projecte, i això és superimportant, perquè sense aquestes ajudes econòmiques, òbviament, seria com... Ho faríem igual, però seria com una mica més complicat. En principi, aquest projecte el vam plantejar molt amb el fet que teníem molt clar que la cultura popular havia d'arribar a tothom, i en concret al Bestiari volíem que les nostres festes, que les nostres activitats pogués arribar a tothom i sobretot amb aquestes persones. Per tant, hem cregut important i bàsic que el projecte estigui portat, estigui encapçalat per persones sordes, perquè al cap i a la fi aquest projecte és per elles, no per nosaltres. Per tant, avui falta la Berta, avui falta la Eva, però tenim l'Edgar, que ens us explicarà tot el projecte, perquè ell ha sigut una peça clau en ell. Sí, Edgar? Doncs... Gràcies. Aquest projecte, a la que ens ho vam proposar, no ens ho vam pensar 2 vegades perquè vam veure que era un projecte accessible i molt necessari per la cultura popular de Catalunya. Ens adonàvem que no era del tot accessible i bé, ens vam alegrar molt des del primer moment, i juntament amb la Berta, tots dos vam estar parlant, vam estar buscant signes, com el que podeu veure aquí a la imatge, per exemple, que és el drac. I per què aquesta configuració? Doncs perquè treu el foc per la boca i per la forma que té aquest animal, i visualment vam trobar que era molt adequat, i pels nens també això visualment els cridava molt l'atenció, i bé, és molt important que puguin tenir accessibilitat en aquest àmbit. Aquestes festes populars, que són minoritàries, com el col·lectiu de persones sordes, doncs això li dona molta riquesa. I el glosari, el bestiari, falta treballar més, però ara us faré una mostra perquè veieu la importància que té. Si podem passar a la següent diapositiva, sisplau.
Aquí explica una mica el procés, ella és la Berta, i amb ella juntament vam estar analitzant, pensant quins signes serien els més adequats pel vocabulari propi d'aquest àmbit. Vam estar gravant els vídeos que es poden veure, es poden visualitzar una mica més a la part inferior de baix de la web. Aquí, en aquest enllaç, podeu fer la descàrrega de les imatges i també trobareu un QR. Amb el mòbil podreu veure com es signa. Podeu veure tant la imatge estàtica com el moviment amb el vídeo, gràcies al codi QR. Esperem un moment. Veieu, aquest és el codi QR. Comença amb aquest signe, amb el d'àliga. Seria aquest, el signe, com el podeu veure aquí a la imatge. I aquí trobaríeu el vídeo. Sí, aquí, si poguéssim clicar. Sí, abans, a la web. Veieu, això seria el que es veuria a través del QR. Veieu, aquí és clar. No és que estigui tot complet, falta ampliar, falta vocabulari, però bueno, és una introducció perquè, a més, clar, la llengua de signes és molt important perquè la llengua de signes és una llengua viva, és important incorporar, doncs, anar incorporant el vocabulari. Aquí hi ha explicació del signe, una mica la definició. Sí, si podem anar baixant. Sí. Fins al final de tot. Sí, fins la B baixa. Sí, aquí està ordenat per l'abecedari. Sí, coneixeu el Víbria? Bé, el trobarem més a la part, més cap al baix. És que, com veieu, n'hi ha moltes imatges. Sí, seria aquest. És la fusió d'una dona amb un animal. Seria el cos d'una dona amb la mescla d'una bèstia. Aquí podeu trobar l'explicació. Sí, perquè moltes vegades podem veure el nom i no saber a què fa referència, i aleshores amb l'explicació, més amb la imatge, doncs ens ho facilita. El moviment és aquest, i bé, l'explicació seria aquesta, que moltes vegades els signes són icònics. Espero que us hagi agradat. Si teniu alguna pregunta. Els dibuixos, n'hi ha molta varietat de dibuixos i estan molt bé. I volia preguntar si també estan en castellà, perquè hem vist que estan en català i si també n'hi hauria els signes en castellà. N'hi ha també la versió de lectura fàcil en castellà i el signe, això sí.
Sí, perquè justament aquest projecte és recent, vam començar l'any passat, però bueno, és una molt bona pregunta. Sí, perquè n'hi ha moltes persones grans, moltes persones sordes que tenim més dificultats per entendre en català, però si és així està molt bé, moltes gràcies. Si és així, o sigui, en el sentit, a veure, el tema del castellà i del català és que justament l'objectiu d'aquest projecte és afavorir i fomentar la llengua de signes catalanes, no? Però entenem això, que hi ha gent gran que potser ho ha après tot en castellà i que potser valdria la pena facilitar alguna traducció, ho tindrem en compte. Gràcies. Si teniu alguna altra pregunta o algun comentari. Sí, si podem aprofitar per veure el vídeo. Sí. Sí, alguna pregunta? Sí, soy profe y estaba pensant en escoles. Sí. Perdó. Que jo soc profe i estava pensant en escoles que això es podria enviar. Hi ha la dels tres pins i hi ha una altra que no me'n recordo el nom. Quin nom té? Hi ha 3 pins perquè això es podria enviar per correu perquè és important. Sí, perquè segur que treballen tot això perquè forma part de la cultura. 3 pins i hi ha una altra, però aquí no sé quina és ara, no recordo. Ah, Josep Pla, sí. Sí, Josep Pla. Sí. Gràcies. Perfecte. Tenim una altra pregunta? Vosaltres... La pastoral del sord, no? Espera, perdó. Pastoral. Sí, correcte, la pastoral. Sabeu que cada any, quan al Corpus, a la festa del Corpus, que és molt interessant, que se celebra cada any, els dimecres i els dijous, a vegades varia el dia que fan la celebració, i participen moltes persones sordes. És una festa molt bonica, us la recomano molt. Sí que es celebren en diferents pobles. I també es necessitaria fomentar també fer el mateix, però en aquest àmbit.
Sí, això seria també perquè les persones sordes puguin gaudir amb les mateixes oportunitats, no? Diu, això és molt important el que comentes, gràcies per dir-ho. Vull fer un tancament. Aquesta és la primera edició de moltes més edicions que farem. En principi, la idea del glossari bestial és fer unes 200 i alguna de paraules relacionades amb el bestiari festiu, però com bé ha dit aquest senyor, seria molt interessant que altres federacions, que altres entitats, que la mateixa catedral es pogués posar sota el paraigües de l'agrupació de bestiari i en una mateixa línia poder ampliar totes aquestes paraules perquè la festa sigui molt més inclusiva. Segurament, quasi segur, en el marc de les festes de la Mercè, d'aquesta propera Mercè, farem la segona presentació d'unes 30, 20, 30 paraules, depenent com, o sigui, anirem ampliant aquest glossari bestial, el Malet fa així amb el cap, com dient, vale, ja tinc feina, ja he de fer el disseny, vale? Per tant, hi estem treballant i continuarem treballant. La nostra idea sempre és aquesta, la de que arribi a tothom la nostra festa, les nostres bèsties i la nostra cultura. Moltíssimes gràcies. Digues. Doncs acaba tu. Bé, per acabar, els que heu estat aquí avui, sabeu que la Festa del Corpus va ser declarada Festa Patrimonial d'Interès Nacional i que els que som generadors d'aquesta festa estem obligats, per un decret llei, a fer accions de divulgació de la preservació i divulgació d'aquesta festa. Llavors, dintre les capacitats que nosaltres tenim. I com que nosaltres les nostres capacitats són poquetes, també s'ha de dir, però tenim imaginació, vam decidir recuperar un dels elements típics del Corpus, que eren els ventalls de Corpus populars que a finals del segle XIX, durant tot el segle XIX i principis del XX, doncs era costum que la gent comprés per Corpus. L'únic que nosaltres li hem donat la volta en aquesta idea i l'hem convertit en una eina de divulgació. Cada any el dediquem a una cosa. L'any passat el vam dedicar a alguna cosa. Xavi, a què el vam dedicar? Jo diria que el vam dedicar a la Festa del Corpus, en genèric. I aquest any l'hem dedicat als gremis i les confraries. I bé, també té una vessant inclusiva perquè aquests ventalls es fabriquen, la seva fabricació es fa en un centre ocupacional, que és el Sant Camil de la Fundació de la Santa Creu, que també està vinculada a l'Arquebisbat de Barcelona. En teniu un per cada un, que és típic de Corpus. Moltes gràcies. De res especial, Signe. No tinc mans? Bueno, si vols, sí. Perquè no tinc. Tu no tens? No, jo no tinc. Els primers, Fem i després no ens Sí, li donarem una càmera també, que Gràcies. la Marta i l'Esca. Sí. I ara vosaltres? Vinga, doncs ja està. Moltes gràcies. Perfecte. Acabem, ho donem per acabat ja, deixem aquí i els esperem veure a la Mercè amb la segona entrega de Glossari Bestial.